cásate en su morta la consciència, Pere Vidal! Necessitàvem algun motiu perquè et sentissis vinculat a l'organització. Si fas el favor de firmar aquest paper. Polígraf! Senyor Tir, el cor del desert sota la sorra, el signant del document, Pere Vidal, de Barcelona, conegut també pel nom de Peter Guaita, fugitiu de la llei, i arqueòleg sense títol. D'aquest escrit i estan en possessió de les seves facultats, l'ha esmentat Pere Vidal de Barcelona, fa constar que ha matat un innocent, un pobre, pobre desgraciat, amb un tret de fusell. D'aquests fets